Un any després d'iniciar la pandèmia de la Covid-19 i de tenir els primers pacients ingressats a l'hospital, el que tenim en aquest moment és un nivell de coneixement molt més important sobre la malaltia, una capacitat d'actuació sobre el malalt molt més ferma i molt més adequada que la que teníem al primer moment i fonamentalment un nivell de preparació global dels professionals i de l'hospital molt més adequat per donar una resposta òptima a la gravetat de la malaltia. D'aquí un any és altament probable que continuï havent-hi malalts que tinguin la Covid-19. Ara bé, hi ha uns fets que ens diuen que probablement l'impacte de la malaltia serà inferior. Per una banda, les campanyes de vacunació massiva contribuiran, sens dubte, a millorar la possibilitat de que pacients tinguin la malaltia. Per una altra banda, els que tinguin la malaltia probablement tindran una malaltia menys greu i és probable també que hi hagi nous medicaments que contribueixin a millorar el pronòstic de la malaltia en si mateix. Un any després puc dir que aquest ha estat l'any més angoixant i més dur de la meva vida. Al principi veiem la situació amb incredulitat, però després quan l'hospital es anava omplint cada dia veiem que pràcticament potser l'endemà ja no tindríem prous llits, no tindríem prous EPIs, on tindríem que atendre els malalts o posar els malalts. Realment això és una situació que quan la vius cada dia crea una angoixa tremenda. I no només l'angoixa de cara als pacients, de cara a les seves famílies, sinó també l'angoixa de cara als companys, de l'angoixa a nosaltres mateixos, si ens podem contagiar, si podem contagiar les nostres famílies. Realment en aquest any hem après molt. La situació en aquests moments és molt diferent de la que vam viure en aquells primers mesos. Hem après moltes coses, hem après a conèixer la malaltia, hem après com previndre i com evitar els contagis i afortunadament al cap d'un any tenim l'eina més eficaç per la lluita contra aquesta malaltia, que és la vacunació. Per tant, hem d'afrontar el futur amb molta esperança i fer pinya, com hem fet des del principi, perquè entre tots segur que no en sortirem.